espanyol. Va, xato. Ai, perdó. És que me'n recordo de la imatge i mentre rius. Això és. Va, que ara parlem del Un francès. un francès, un anglès i un espanyol. Ja està rient-se mal de pensar. En els campionats paralímpics de natació. Paralímpics són els que estan discapacitats. Ara ens explica el que és un paralímpic. Y va y se prenda, ¿no? Por la calle número 1, això mucho mantén que feia natació. Por la calle número 1, el inglés, ¿no? Y si ahí es el inglés... Antes era un francés. Pero ahora el número 1... No Steve. Iba a mirarlo para la risa, Steve McQueen. Li faltava un braç. I si ahí és... Y es posa ahí en el panoreig que ponen així, ¿no? El paralímpic. O sea, en el número 2, el francès, Jean-Marie Leblanc. Y faltaba un braç i una cama, ¿no? Si ahí. No pot anar a Xina. Tuya la muleta. Vos no podia la muleta si me falta este braç també, no pot. No. Bueno, Jean-Marie Leblanc se apoya en el polagoret ese de ahí, ¿no? Y la calle número 3, para el español, José Vicente Verdú. Y ahí me faltaban els dos braços i els dos cames. Això del chico de què passa, tronco, no? Y el porten en una bandeja. En una bandeja José Vicente Verdú. Y Xina, y el francés, en el braç que no li quedava, en el muñol li diu, què el passa, tronco? Y el ponen ahí todos preparados para eixir, ¿no? El español en la bandeja. Decía, hermano, preparados, listos, ya, chof, chof, chof. Estiren altres dos i l'espanyol en la bandeja. El tire, no? Chof, cau dins de l'aigua i va el francès. I va l'inglès i arriben a meta, no? Deixa tot el públic. I ell espanyol. I ell l'espanyol. I bueno, si els troncos floten. I el espanyol. I si veus que fa així, burbujetes, així l'espanyol. I s'enganxa en la barra eixa de l'espalda eixa. I que eixa diu, me caguen Déu, diu 4 anys ensenyant-me en les orelles i ja em ponen un gorro, tu. Eixa va francès i diu. A ver, un molt diferent. Bueno, pero es que tú para el